plantejament que jo vaig a fer és no tant el contingut, sinó l'eina. L'eina que la propia persona és el meu amic Jean Ferrer, president d'un entretants, un dia va dir, has provat Socrative? I no l'havia provat mai. I l'he provat i ha anat fantàstic. Entonces, vaig explicar el que faig en ell, perquè és un assumpte que resulta molt útil en les classes, és molt senzill i és aplicable per a qualsevol res. Què és això? Socrative és un sistema que permet molt fàcilment fer preguntes i respostes o qüestionaris ja fets abans i que roda en tot. Quan no tenim temps, havia dut un telèfon mòbil, un tablet, havia demanat a Àngels que connectava l'ordinador, roda en qualsevol cosa i és absolutament gratuït. Hi ha dues versions, com veurem ara a continuació, i plantejar quins són els objectius d'això del Socrative. El primer, crec que l'ha dit Enric, i és incorporar el mòbil. Havia posat ahí, si no pots amb el teu enemic, doncs coneix-te amb ell. A veure, Enric no li diuen res, no sé si li diuen, a mi me diuen menys, perquè com soc el dire, doncs a veure però en totes les aules de l'institut hi ha un cartell ben gran que prohibís fer servir el mòbil en totes les condicions, que se pot retirar i tal. Fa anys hi ha un company, també era dir d'un altre institut, va dir que el mòbil a l'alumne com el cavall al vaquer. El mòbil el van a dur, fem el que fem. Suposo que això, aquesta experiència l'ha fet en alumnes de batxillerat, en primer i segon, i el més senzill, potser el secundari és més complicat, però van a dur-lo, i per tant, si el duen, anem a aprofitar-lo. En comptes que estiguen fent WhatsApp o fent el que sigui entre ells, anem a aprofitar-lo com una eina. Per què? Perquè fa dues coses. Per una banda, incorpora la cultura dels alumnes. Ho he sepat, totes vegades en filosofia, que són molt pesats, dient, escriviu en el vostre paper una definició de no sé quina cosa i ja passa que jo després a mirar-la. 2 línies. Després tu passes per la classe i l'ha escrit el 30% dels alumnes. Curiosament, si els demans que l'escriuen en el mòbil, escriuen tots. I damunt, avui no se podrà veure, tu pots posar un ordinador en un canal de vídeo, una tele o el que fora, i el profe va veient el que van fent els alumnes, o de manera anònima o no de manera anònima. La qual cosa és molt còmode. I per altra banda, permet que diversos alumnes o bé que compartís que en un dispositiu se pot configurar de manera que un el fa servir i després li passa a un altre, o que diversos fan la cosa. Per últim, que no l'he posat ahí, però m'ha donat l'idea Enric ara, té un avantatge, i és que el consum de dades és absolutament reduït. Hi ha una activitat, se consumeix mega o mega i pico, quan no tenim wifi i tal, no hi ha cap problema per dir als alumnes. Esta és la pantalla principal, són captures de pantalla d'ordinador. La pàgina principal de Socrative en internet. No se veu bé que tal filla el tros negre de la pantalla, però posa student, teacher, és la pàgina des de la que se pot operar si fa servir ordinador. I diu ahí, i és veritat que funciona en tots els dispositius que puguen accedir a internet. Què passa? És gratuïta la del professor i és gratuïta la de l'alumne. Les dues són gratuïtes, se descarreguen en un segon. No vaig explicar res perquè tu ho veieu vosaltres en seguida. Bé, a veure, hem quedat que n'hi ha dues versions. Hi ha una versió per a alumnes i una versió per a profes. La versió per a alumnes és la més senzilla i és la que es fa falta a ells. La de profes no s'aporta absolutament res, per tant no val la pena que la tinguin. Està molt bé perquè no fa falta ni registrar-se, se baixa de l'iTunes o del Google Market i ja està, s'instal·la en telèfon i punt. I no fa falta fer absolutament res més. Per poder entrar, si després tenim temps ho provarem, el professor es diu, el que en la terminologia del programa es diu room number, que és un identificatiu perquè puguen entrar a la feina que el professor concretament amb i ja està. La versió del profe és la que permet fer més coses, també és totalment gratuïta i ocupa molt poc, perquè permet fer una sèrie de coses, permet crear, guardar, compartir amb altres companys o executar les activitats que anem a fer en classe, o també agarrar-les a altres companys que tenim. Això sí que requereix registrar-se, donar un correu electrònic i una contrasenya, però en principi no té cap problema. I perquè funcioni l'assumpte, fa falta que estiguin executant-se a la vegada una versió de professor i una versió d'alumne, òbviament. El professor planteja coses i el alumne té que tindre a l'hora. Aquest és l'aspecte que té la versió del profe en ordinador, que és pràcticament igual a l'aspecte que té en tablet. En mòbil també, però queda molt més reduïda. A veure, mireu, passa un segon només. Mireu que
té com quatre pas que ara veurem molt ràpid. La part de dalt és on diu my room number, diu el número que tenim que donar als alumnes, que és el número que apareix ahí, que poden canviar-lo, posar-li lletres, posar una paraula, el nostre nom, el que ens donen la gana. I quan executem nosaltres el programa, ens apareixerà quants estudiants tenim connectats en aquest moment a aquesta activitat. És que sí, no? Dels tipus d'activitats n'hi ha diverses. Aquesta és la més senzilla, les respostes simples. En principi està pensada fins i tot perquè el profe faci la pregunta de manera oral i l'alumne la conteste allí, el qual, encara que sembla una tonteria, és el que vos dia, resulta molt interessant. A veure, què penseu de tal cosa? Escrigueu 3 paraules i les posen. Bé, són de 3 tipus que no vaig a desenvolupar perquè són molt simples, no? Elecció múltiple, varias respostes de verdadero o fals o una resposta curta. La de resposta curta és xula perquè permet que es diguen el que pensen, però que poden tornar a dir-lo o fins i tot després de que han dit diverses coses i n'hi ha diverses respostes, el profe pot executar una mena de votació i dir, bueno, i de totes aquestes, quina és la que vosaltres penseu que és més interessant i tal, no? O sigui, no tenim temps, doncs, anem una miqueta més, no? Bé, havia pensat preguntar-vos que quin creieu vosaltres que era el partit de les eleccions en 2005, executar el programa, le va venir el coordinador i no va ser, no? Se poden posar imatges, se poden posar preguntes, les preguntes poden ser de verdadero o fals, poden ser de diverses opcions, poden ser respostes obertes. El programa dona l'opció, si vols tu, que una vegada l'alumne ha contestat li diga si és correcta o no és correcta, en les limitacions pròpies, si les preguntes són obertes, tu pots posar un joc de paraules que són correctes. Jo que sé, Nietzsche, nihilisme, no sé què, tal i qual. Claro, si no, i si són tancades, pot ser automàticament. Bé, la configuració del programa és absolutament senzilla, no té absolutament res, no te permet crear un perfil, podes connectar i això. Estàs un segon, favorable. Quan s'acaba, siga quin siga el tipus de... Este no ho podem fer, siga quin siga el tipus de qüestionari o d'activitat que s'ha fet, automàticament se pot, en aquest mateix moment, descarregar el resultat o demanar que te l'envien per correu electrònic. Per si de cas, una mica el programa. Ara, l'he utilitzat per a coses diverses. Per exemple, l'he fet servir per al principi del curs per a poder obtenir les seues adreces de correu electrònic. Havia provat totes les possibilitats. Enviem un correu, 10 dies després, encara me faltava... Poseu-lo un paper, esto que serà una V, una B, guión bajo, no sé què, algunes adreces, Adelita, cómete tu pollito, no sé què, tal i qual. D'esta manera, jo el primer dia dic, tot el món tens operativa, poseu l'adreça de correu electrònic, ja està, me vaig el full de càlcul i ja no? Bé, això és una activitat autònoma. Una activitat que faig servir, per exemple, la faré servir dilluns, és enviar la lectura de textos mitjançant formularis que tenen que contestar en classe. Els formularis o les activitats se poden executar de dues maneres. L'alumne pot anar al seu ritme contestant les preguntes com vol, o el professor pot determinar quan llança una pregunta. Jo, per exemple, faig preguntes que obliguen a llegir les preguntes Nietzsche, tenen que llegir un paràgraf, de que tens una pregunta i tenen que buscar la resposta en el paràgraf. Quan la busquen i l'escriuen, l'estem veient i quan jo veig que justament o més puc enviar la següent pregunta. Bé, puc fer algunes coses més llargues, per exemple, puc fer una mena de test, de repàs, a veure què saben, què és la voluntat de poder, què és no sé què, i això, i fins i tot de vegades, a veure, agarreu el telèfon, contesteu en 2 minuts què vol dir aquí l'autor, què vol dir Plató així, quan diu que és fonamental, el que siga. És en aquest moment que facin, no? De vegades dona fins i tot algunes coses un poc més que en principi no estan pensades, no? I que funcionen. Però vaig a posar l'últim exemple que vaig fer servir la setmana passada. Tenia una reunió a València, estàvem en classe fent un qüestionari i tal, i me tenia que prendre, però no me donava temps en el metro a arribar, sinó a iniciar més prompte la classe. Lo normal és, bueno, és un treball, van fent-lo i tal. Este matí un company, que és a Montroig, que no podia vindre a classe, he deixat un treball en classe de 20, 3 me l'han entregat al final de la classe.
no? Però en este cas hem de dir, bueno, posem en marxa el qüestionari de Socratic. Jo me'n vaig, però jo pel carrer i en el metro i tal sabré què esteu fent vosaltres i veuré si esteu contestant o no esteu contestant. Això és espionatge. La qüestió és que és per nosaltres, però a nosaltres això s'entusiasma pensar que va costar pel carrer i el tio està veient la resposta en llengua, que és verdadera i no sé què, és fantàstic, no? Jo quan va acabar la classe vaig desconnectar el qüestionari i tot el món el va contestar. I, claro, esa mateixa vesprada vaig poder enviar el que havien fet, la resposta, i que és un invento, evidentment, és un poc una broma, no? Però fins al punt d'acabar de com el medio és el mensatge, no? Efectivament, a vegades, unes nostres són d'una altra època, no? Ens ha preguntat qui era dels 60, jo soc de la dècada dels 50. La idea era, claro, papel i lápiz, no? I lápiz, curteta i tal, i fins i tot, no? Però ara ja no és això. I el que de vegades no hi ha manera de fer en paper, se fan un telèfon. El telèfon el tenen tots. Enguany m'he trobat només un alumne en segon que no té telèfon i que tots en la resta tenen tots telèfon i connexió a internet i en primer també, tots tenen un telèfon i connexió a internet. Bueno, pues això. Yo voy a preguntar si los alumnos no veuen la respuesta de la resta d'alumnes, solamente veu el profesor. En el seu telèfon veuen només la de fet m'estava preguntant ella abans, nosaltres no tenen la versió del professor perquè no serviria per res, no? De la mateixa cosa que al profe en principi tampoc li fa falta la versió d'alumne. Entonces, és la pròpia. El que passa que jo el que faig en segons quins casos és que ho faig en l'ordinador per a que es vaig veient a la vegada. Tu pots exportar ese document que t'arriba tu de Socratic, tu el pots exportar com un... En Excel, ¿no? En Excel, y pasarlo, por ejemplo, en Excel Drive, y ya está. Tú te, pues cuando acabes, lo primero que te pregunta es download, report o no report y tal. Tú puedes de manera que descargarte en ese mateix moment perquè t'interessa conèixer els alumnes o que te l'envie per correu electrònic a l'adreça. I el que t'envia és un full de càlcul Excel.